Amb la Clàudia Morros, la MVP Onyx del partit d'avui entre el Paidós i la Joviat. Bueno, una pena, no? Al final el partit ha estat molt igualat en tot moment i al final, doncs, bueno, suposo que les ganes i l'il·lusió de la Paidós, no? us ha vençut. Sí, bueno, ha sigut un partit superigualat i bueno, tot i haver perdut ens ho hem passat molt bé, nosaltres també. I bueno, jo personalment estic supercontenta que hagin guanyat elles i que segueixin jugant i que s'hi passin superbé. Vosaltres anireu a repesca? Crec que no podem, perquè és demà i ens és molt just. 28 punts, has ficat? Sí? No està gens malament. No, Movi, ara ens expliques això de Movi. Les meves cosines van començar-ho. Qui? La Gemma i la Judit La Gemma i la Morros. Judit? Sí. Bueno, la Judit ara la veurem estar lesionada, però ara la veurem. Ja. Però bueno, segur que hi és allà. Bueno, t'has sentit còmode, no, al partit? Perquè enxufaves triples por doquier. Sí, no, i a més que a mi m'agrada molt jugar amb les meves amigues i amb gent que no acostumo a jugar. Vull dir que m'ho passo bé igual, guanyem o perdem, fiqui o no fiqui. I això de jugar a les 9:45 del matí, com ho portes? A mi se'm fa una mica dur, però bé. Ah, sí? No em diguis. Ho han portat prou bé. Bueno, per jugar a les 9:45 no ha estat mal partit, teu. Sí, tot i que m'he hagut de despertar al principi. Bueno, Clàudia, enhorabona pel teu partit i, bueno, ojalà no sigui l'últim teu partit a la Copa, però Bueno, ja arriba. si no, t'esperem a l'All-Star. Moltes gràcies. Com l'any passat, esperem que fiquis més triples Ai, para! al concurs de triples.